Hola, som l'Esquerra de Castelló. La situació social de Castelló no ens agrada, perquè no podem consentir que més de 20.000 treballadors i treballadores estiguin en situació d'atur, perquè estem farts d'una gestió econòmica basada en el malbaratament dels recursos públics, basada en la gestió d'obres faraòniques, injustes i innecessàries i basades totes elles per un partit que ha portat la corrupció per bandera. No ho dubtes, som l'Esquerra de Castelló, som l'Esquerra Unida, Verda, Republicana, Valencianista, el canvi vindrà per l'Esquerra o no vindrà. Votants.